Bon dia. Avui som 27 d'octubre. Estem a un lloc que costa molt de trobar-hi perquè no hi ha indicacions enlloc. És el monestir de la Portella. Sentim les vaques, hi ha molta calma. Aquí hi ve algun buscador de bolets, però és un lloc molt lluny de tot arreu i has d'anar per una carretera amb moltes curves, molt estreteta, i bé, hem arribat de casualitat, no hi ha cap tipus d'indicació, ara comprovarem si realment és on dic. Mirarem de veure si hi ha algun pastor o algú que ens digui si hem arribat al lloc. Uau, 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 uau. Les vaques ens esperen. Aquí estan pastant les vaques i a la que ens hem acostat han parat. No saben que no els hi farem res, però si veig venir el toro, el que me n'aniré seré jo. Va venint el ramat per allà baix, però a la que ens veuen paren. Això és el monestir de la Portella, al terme de la Quart. No em puc moure gaire perquè estic en un terreny molt perillós. Només cal mirar aquí, al meu costat. Està tot sembrat de mutavants d'aquestes, que són merdes així de grans. Llavors, el que us vaig explicar us ho explicaré dret i sense fer gaires moviments. Aquí, a la meva esquerra, hi ha el monestir de Sant Pere de la Portella. És una església romànica del segle VII, però no va ser fins al segle XI que no es va consagrar. Fixeu-vos que està una mica reformat perquè aquesta església va ser saquejada al segle XVI i també al segle XIV va patir el bandolerisme. Primer, els Amics de la Portella, que són un grup de gent d'aquests pobles del voltant, de la Quart, d'Olvan, van començar a restaurar-ho, però això no ho pot fer un particular, i llavors no hi havia prou fons. Però l'únic que van fer és tancar-lo una mica i preservar-lo de que no hi hagués gent que agafés pedres i en mica, o fins i tot per raons de seguretat, que entra aquí, un dia de tormenta, s'aixopluga aquí, li cau una paret, un mur a sobre. Ves al tanto perquè tu mira on estàs, també. I això no te'n donaves compte. Bueno, seguim. Llavors, la Generalitat recentment, el 85, va invertir alguns cèntims i per la part de dintre està refent algunes escales que havien caigut per accedir al pis superior. És bastant senzilla, però bueno, molts la volguessin tenir, un edifici d'això. Això no és una ermita, Això és un monestir que va servir a l'època carlina, el 1838, va servir se'n deia la universitat absolutista, pels carlins. Ho feien servir com a universitat, perquè és molt gran. Tot i això, el que és l'església
és bastant senzilla, amb un sol àpsid i no massa capacitat, però tot el que és la instal·lació era molt, molt gran. Després, posteriorment, es va fer servir també de casa de pagès, i això va ser una casa de pagès. Modernament, quan dic modernament estic parlant des de mitjans del segle XIX fins a mitjans del segle XX, això era una casa de pagès. És un lloc que hi ha molta tranquil·litat, no hi ha cap carretera, aquí només hi arriben pistes i per caminar és un paradís. Aquesta vall d'aquí és la capçalera de la Portella, que va morir al Llobregat, passant prop del poble d'Olvan, que nosaltres als estius ens hi banyem. L'aigua és molt, molt neta, encara que veient aquestes tifes una mica de suc de merda deu baixar. Això és el cementiri, que es va profanar, sobretot perquè no hi ha pany, i llavors això es pot obrir, i ara anem cap al cementiri i veurem que us explicaré una història que conec d'aquest cementiri. Això del ninxo és modern, abans tothom s'enterrava a terra, però ja més modernament, a partir del segle XVI, es comencen a construir aquests ninxos. I aquí hi havia personatges nobles de la comarca. Això era una baronia, i el baró d'aquí i la seva família tenien el privilegi de ser enterrats en el monestir de Sant Pere de la Portella. Que, per cert, el bisbat, que ara està sota l'empart d'aquest monestir, és el de Solsona, que és un bisbat importantíssim, que ara últimament s'ha fet bastant conegut pel cas d'aquest bisbe que s'ha casat i tot això, però és un bisbat potentíssim, i aquí es veu les construccions. Aquí això se'n diu la volta de baró, que en deien abans, la volta de baró, que es feien, es posaven aquestes espècies de totxanes fines, i llavors es posava 1, 2, 3, 4 rengles, i la categoria de la persona també determinava el gruix que hi havia de separació. Aquesta era bastant important, amb 4. A vegades n'hi havia que era amb canyes, i això era per a la gent del poble. Llavors, les famílies molt grans tenien com un... Com es diu això en català que hi ha en els cementiris? Ara no em surt la paraula. Estan pastant tranquil·lament i anem a intentar no destorbar-la. Cuida la merda, cuida les caques. No deixen de ser animals que són susceptibles de ser depredats, i el seu instint és estar molt alerta, que no els hi vingui un depredador. Nosaltres no som depredadors, però elles han d'estar alerta. Per això ara estan, com es veu, estan atemorides per nosaltres. Bueno, ara estem en el canto d'una muntanya, lo típic. Tenim un gran desnivell a la dreta, per la part d'Olvan, i cap a aquell cantó, allò és més aviat cap al Prat de Lluçanès,
Això és més aviat Prat de Lluçanès, aquesta part. Tirant cap allà, al fons, bastant lluny. I al fons de tot està el Canigó, llunyíssim, i les muntanyes que anirien que es retallen en l'horitzó, que anirien baixant cap a Portbou. Fa mal a les orelles del silenci aquí. Santa Maria de la Quart, no? Un contra l'altre. A veure aquí. Reposant forces. Sí. No, ara tinc aquesta bossa que l'ompliré de caca de vaca. Que no tingui cap forat. Està viva, Sí, no sé per què. Està com adormida. Va, si et fa una mossegada i t'haig de portar a l'hospital? No. Té els ulls rodons. I què? Oh, és forta, I ara què? Té els ulls rodons. Ha tret la llengua. Ara la deixarem per aquí. Busca un forat. No entra. Ah, sí que entra. Això és una serp d'escala. Ah, guaita, ha sortit per aquí ara. Està buscant la manera. Però està dormida, Li falta energia. Veus? Aquestes dues ratlles són inofensives. Ara sortirà per un altre lloc. Mira, no pensava que era això. Ara ja tinc autosugestió. Pues per aquí deu haver-hi unes cavernes. Dóna'm la mà. Sí, home.